Hola, hola, hello, I'm Scott. Hola, sóc Scott de Basingstoke, de Hampshire. I sí, parlaré a poc a poc, tal com m'han suggerit. Gràcies per aquesta oportunitat, és tot un honor ser aquí. I a més, m'ha motivat moltes de les coses que he vist aquí i de les presentacions. Jo sóc mestre, jo dono classes en la Facultat de Tecnologia i a l'Escola l'Institut de Tecnologia, però també ara tres dies a la setmana ensenyo a altres mestres sobre com tractar la tecnologia, les xarxes socials, etc. Per tant, ara el meu paper és ajudar els altres mestres de la mateixa manera que en don classes als meus estudiants de mitjans creatius. Porto ja uns 10 anys com a mestre, i darrerament el meu paper ha anat canviant i s'ha convertit en una cosa una mica diferent. I sí que he sentit coses interessants sobre com es donaven les classes, però també he sentit tota mena de coses sobre com les institucions ho poden fer, sobre matèries tan diferents com la construcció, el disseny, l'enginyeria, l'art... I el meu paper ha estat ajudar a els mestres en tots aquests aspectes en el en nostre institut on tenim molts de, moltes persones per tal de tenir un efecte pedagògic que realment servís. Ara fa un any em van donar un dia lliure per ajudar a formar un equip d'estudiants que en vam anomenar els digital leaders, els líders digitals. A mi se'm dona bé la tecnologia, sóc una mica freak i m'encanta, crec que és molt divertit, interessant. També molts dels meus alumnes, segur que molts dels vostres, també els encanten les apps, les xarxes socials, la tecnologia. Així que vaig aprofitar aquesta energia, aquest recurs fantàstic que teníem disponible i vaig fer servir aquests líders digitals i cada dimecres, a partir d'allà, donàvem a través de les xarxes socials als altres mestres que fer que entressin a les aules per ensenyar-los trucs i consells diferents en funció del que necessitessin els mestres. Perquè els mestres mai no tenen temps, ja ho sabem. I els di líders digitals estaven disponibles a demanda per tal d'oferir una formació personalitzada a tots els cursos sempre que fos necessari això m'ha ajudat a arribar a l'aula i a formar les persones, i ha funcionat força bé. Perquè si sóc només jo, que sóc el seu company, llavors la gent a vegades es mostra, es mostra reticent, però és, com, és una mica com si necessitessin ajuda, no? i tu estessis allà i ells haguessin, anessin quedant endarrerits. Segur que algú s'enteix, perquè clar, la gent es pot veure ferida, i sí, els mestres necessiten ajuda, però d'altra banda no tenen prou temps. En canvi, aquests líders digitals, aquests alumnes que surten i ajuden a formar i que els mostren això és divertit i així és com aprenem, això realment els va captar i ho va fer que funcionés. I vam formar aquí, aquí Ofsted, per exemple, és el regulador anglès, i va realment lluar la nostra tasca. També tenim un equip d'acadèmics que ens han ajudat molt, i ara gestiono un equip de facilitadors de l'aprenentatge que tenen aquestes zones d'aprenentatge a partir d'aquests espais. Hem reconvertit, per exemple, la nostra biblioteca i en dues zones d'aprenentatge on tots els alumnes hi van durant una hora per de tenir un aprenentatge digital cada setmana. I la meva tasca i del meu equip és generar unes lliçons significatives que realment s'impliquin i es relacionin amb els seus criteris, amb les seves carreres professionals. Alguns exemples que hem estat fent. Utilitzem Facebook. Facebook va molt bé per als grups de debat. Per exemple, hem parlat de Donald Trump en les darreres dues setmanes, ha sigut força interessant. També hem parlat del feminisme aquesta mateixa setmana i més de 180 estudiants de diferents cursos de desenvolupament de jocs, d'art, de filosofia han estat parlant, debatint entre si en aquest grup de Facebook, en un grup tancat també amb la participació de mestres i això anima a tenir present la seva reputació digital és un lloc que els fa que els mestres recordin les dates de presentació als alumnes, a compartir la seva feina a posar enllaços, a vídeos, a les seves feines aquests grups doncs, de Facebook tancats ajuda a tractar la qüestió de la reputació social que després estarà present en tota la seva vida i que també crec que forma part de la nostra responsabilitat ensenyar-los a la bé. També estan consolidant lliçons, donant consells, a més, amb tasques que un pot haver vist. I, de fet, en, ca... 180 dels estudiants van unir-se a aquest grup de Facebook sense que jo abans els hi comentés, més enllà de, la, de les classes que donava l'aula. I qualsevol tema una mica polèmic, si un està en un grup de debat, doncs hi veus com apareixen els alumnes i veus com es mostren també les competències de diàleg i de discussió que nosaltres animem i fomentem. Alguns comentaris, per exemple, n han tingut 150 comentaris on la gent va aprenent, va col·laborant, és una cosa realment molt dinàmica. I també ens relacionem amb la indústria, per exemple, amb diversos projectes, com comentava abans, hem estat a Facebook i també hem els hem demanat, per exemple, d'altres si volen patrocinials els nostres cursos, per exemple, o si van venir algun ponent i si els alumnes saben que Facebook sap el que estan fent fa que sigui encara més important. Posa el llistó més alt i el situa a aquest nivell més professional. Així també poden crear, per exemple, les seves pròpies campanyes de beneficència o de micromecenatge o Indiegogo per promocionar els seus projectes i aconseguir fons. Nosaltres, com a mestres, en tota la universitat, volem actuar també com a exemple. De cara a ells tenim comptes i les fem servir de manera professional per arribar al sector professional i per mostrar als nostres alumnes com cal fer-ho. Instagram. Instagram és molt popular, sobretot entre els de 13, 14, 15 anys, i és fantàstic també perquè pots fer fins i tot videoclips a partir dels teus alumnes, ells mateixos també, fins a un minut de durada, i així mostren, per exemple, com saben alguna cosa, no sé, per exemple, com canviar els frens d'un cotxe, o com treballar una equació, o potser només graven un blog, un videoblog, on expliquen el procés en un projecte i que... Re... O es posen a reflexionar, però hi ha moltes mostres en aquest sentit i el que està molt bé és que llavors la gent pot comentar també amb altres fotografies i comentaris i realment és molt potent. És un reflexe d'aquesta col·laboració de que que ens ha estat funcionant molt bé. També Periscope és molt útil, utilitzar Periscope, portem sobretot un dos anys ja fent-lo servir, on pots emetre vídeos en directe a partir del teu dispositiu que després es poden veure en directe o es poden reproduir més endavant. I va molt bé a l'hora de fomentar una visió més diferenciada, més diferent del que puguis tenir només a l'aula. També Twitter, l'hem fet servir. Els meus alumnes fan piolades sobre determinats debats, i si, si algú vol debatre amb algun d'ells, ho pot fer. Són les mateixes persones que alcen la mà per que abans els hi costava, per exemple, alçar la mà, o jo mateix, a Vip costava, per exemple, i ara en canvi estic aquí donant una conferència, però quan tenia 15-16 anys no era dels que li agradava parlar a classe, em feia vergonya, però en canvi, a través del Twitter, si faig una pregunta, tots de manera simultània poden respondre a partir d'una etiqueta determinada. Per exemple, ATO Debate, com veieu aquí, és Across the Ocean Debate, on parlem amb estudiants nord-americans a partir d'aquest debat. Alguns que opten per fer una piulada altres opten per anar a través de Periscope i per verbalitzar les seves respostes o els nostres alumnes de disseny també o els estudiants de mitjans veiem que els que se'ls dona més bé parlar opten per exemple per posar-se davant de la càmera però d'altres que no, simplement poden incorporar-se al debat d'altres maneres i és una cosa que ha anat creixent i creixent Birmingham, Alabama, els Estats Units s'hi va incorporar també i es van fer gravacions de vídeos a l'endemà a partir una mica, evidentment hi havia un, una mica retard, però es van respondre, van començar a enviar vídeos i van començar a tractar aquella qüestió. De, de tal manera que els alumnes realment es preocupaven més de la manera com escrivien de la seva sintaxis, la gramàtica en com articulaven el seu discurs i era gent, ja no eren només els propis alumnes, els seus companys que els veien, sinó gent que estava a l'altra banda del món. O Google, per exemple, també, que és una de les millors eines en aquest sentit que tenim, per exemple, on les eines col·laboratives són fantàstiques i en la nostra lliçó ho poden fer per teclejar, per picar un text simultàniament i que realment és molt útil. Google Docs. O Google Slides, també, està molt bé. Google Slides és com un PowerPoint, però de manera col·laborativa i també amb algunes altres característiques. Aquí poden fer, per exemple, tires còmiques, com podeu veure. Ho fan, fan les fotos, després ho pugen i afegeixen aquestes, els globus aquests, i ajuda realment a transmetre aquesta per exemple, en aquest cas era una qüestió de protecció de seguretat a la feina i que ho transmeten d'una manera amb humor i, a més, torna a ser gratis. En quant a les competències comunicatives, també una cosa en la que ens centrem i que volem que els nostres estudiants treballen. Per exemple, fem streaming en directe. Sobretot per les presentacions en directe, a vegades és una mica una imposició que vinguin i que estiguin una hora xerrant allà. Però, en canvi, si fas un streaming en directe, ja sigui a Facebook Live, a Periscope, a YouTube Live, doncs els pots tenir a l'aula molt fàcilment, a través de Skype o Google, els hangouts de Google. I, per exemple, ho fem servir molt, l'streaming, d'una manera, en una pràctica, perquè saben que la gent de fora està mirant i els ajuda a centrar-se. El fet que no sigui només una activitat dins de l'aula, sinó que és saben que és una cosa que va més enllà de les quatre parets de l'aula. També fem screencast i ja tenim, és a dir, projeccions en pantalles. Jo, per exemple, vaig repassant, per exemple, els encàrrecs i el, els deures que tenen i va molt bé pels alumnes perquè es puguin haver despistat i que potser estaven mirant algun altre lloc, així que al repassar els deures ho poden veure i així poden anar eh, a aclarir coses abans de que arribi el dia en què han d'entregar els deures i poden veure clarament què han de fer. A més, també poden fer les seves pròpies projeccions en pantalles i presentar-ho a vegades com a deure. És una manera molt útil per diferenciar la seva resposta, simplement de que se'ls hi passi un altre document en Word. Realment, d'aquesta manera, els ajuda, i a més els ajuda a aprendre el programari i a veure com funciona aquest procés. Twitter lo pràcticament a diari, la veritat. Eh, professors, per cert, mestres que hi hagi per aquí, va, al seu la mà, quants? Hola? Sí? Doncs, de veritat, això va fantàstic. Va fantàstic per començar amb temes, amb temes concrets. Per exemple, plantejar una pregunta que situï el debat, situï el tema, i és fantàstic. I a partir d'aquí, respondre a aquesta pregunta directa i pots treballar-la i pots modificar-la i ajudar les seves preguntes per donar-li un plantejament més socràtic i que vagin evolucionant. És també treballar la banda de comunicació, els podcasts. Els encanta els meus alumnes fer podcast. I ara ja no marco les coses amb text, perquè no acostumen a llegir. Ho faig amb podcast, apreto en el meu telèfon segur que si teniu un telèfon ho podeu fer ja amb la gravadora de veu i dius, mira, ha anat molt bé aquests deures, la gramàtica una mica fluixeta per aquí i per allà, potser hauria de revisar el paràgraf 3, el paràgraf, 5 és fantàstic, etc etc. Pum, ho oh, deses, li envies al Dave i fantàstic, és fàcil i és molt ràpid. El podcast és una manera que ha ajudat molt a l'hora de transmetre les opinions. I els meus alumnes també ho graven, graven podcast, i així en poden veure com n'aprenen i com ho articulen verbalment, més que no pas simplement escriure un altre document. Els Hangouts de Google. el meu equip, equip digital, ho utilitzem cada dia per estar en contacte els uns amb els altres i és una forma molt útil d'enviar missatges en directe, sobretot per estar en contacte entre nosaltres i per si hi ha cap mena de petició que haguem d'atendre. Grammarly també està molt bé. És molt interessant. Nosaltres fem servir Chromebooks com algunes de les escoles que comentàveu aquí i la fem servir aquesta extensió Grammarly que Grammarly comprova la gramàtica la sintaxi i recomana sinònims i altres alternatives a l'hora de construir una frase i ho pot enviar després. Està molt bé i és molt recomanable. Google Forms, també, per fer preguntes, és tipus test, hi ha molts que l'utilitzen. Està molt bé, també, a l'acabar la sessió, per tal que ràpidament ho posin en un Google Form i generar-ho de manera automàtica al final, aquestes taules i formularis. A l'hora de la, prendre notes, tendeixen a utilitzar el Google Keep. De fet, tota la facultat, tots tenen una compte de Google, a part de la de la facultat, i ho sincronitzen automàticament a la núvol per tal que ningú no perdi res, de fet. Ja no només les seves notes, sinó tot. Tothom té el núvol i, per tant, no es perd, perquè disposen del Google Drive i, per exemple com que venen a través d'un compte d'una facultat, és l'emmagatzematge il·limitat. En aquest sentit, és fantàstic, doncs, amb Google i tot això gratuït, a més. Google Sites, també se n'ha parlat abans, i és clar, perquè és fantàstic. Fem servir WordPress, Tumblr i altres espais perquè els alumnes documentin i Google Sites és un dels millors perquè és molt senzill, molt intuïtiu, arrossegues i deixes sobre com fer una pàgina web, poden entendre diversos temes creant un lloc web que llavors compartiran. O, per exemple, els alumnes d'enginyeria o els de cosmètica, perruqueria, o sobre com fan... el maquillatge, tot això ho poden fer, ho posen a la seva pàgina i després ho pots marcar. I també, per al mestre, quina mostra més clara hi ha que no pas aquella persona, aquell estudiant que ens mostra unes evidències fotogràfiques o gravades i no hi ha millor manera d'avaluar-ho que veure-ho així. O PictoChart. PictoChart va molt bé per crear infogràfics i taules que mostren estudis o investigacions per demostrar un fet concret. També d'una manera molt senzilla, arrossegant i deixant, i que va molt bé pel disseny gràfic. Canva, també molt eficaç, ha estat molt popular, sobretot entre els nostres estudiants d'art i els nostres alumnes on l'anglès no és la seva llengua mare, els ha servit per comunicar-se d'una manera molt visual o qualsevol, de fet, eina pel disseny és una de les millors eines que hem trobat. S'ha parlat abans de Kahoot, i Kahoot és fantàstic, Quizis també, serveix molt bé per començar o a l'hora d'acabar per veure fins a quin punt han après els estudiants, una mica per fer un, comprovacions. Quizis també, completament gratuïta, com totes les altres eines que us he estat mostrant, per cert i serveix per comprovar el coneixement que tenen els uns els altres i compartir-lo entre ells. Edpuzzle també. Els vídeos estan molt bé, els alumnes aprenen i com s'ha dit avui, però a vegades poden ser passius, però en canvi amb Edpuzzle, amb els vídeos que es poses, pots decidir quan s'atura el vídeo, es formula una pregunta i obliga a l'estudiant a implicar-se i a mostrar que realment estaven escoltant i únicament si ho poden demostrar, llavors segueix el vídeo, està molt bé. Et puzzle. També molt intuïtiu, molt senzill, els alumnes ho poden fer pel seu compte per mostrar fins a quin punt entenen un tema concret. I els estudiants empresarials, per exemple, ho van fer ara fa poc. O els nostres de dissenyadors de jocs. Per exemple, van fer això ara fa poc, un Lego virtual, Virtual Lego, una, però és una extensió de Chrome gratuïta que els serveix per fer els fonaments d'un edifici que volien crear. Serveix per desenvolupar la creativitat i el coneixement estructural i és una bona manera d'introduir un tema d'una manera divertida, sobretot en les classes de matemàtiques, per exemple, per també a l'hora de tractar els volums. LinkedIn, tots, eh, animem a tots els alumnes a que tinguin un perfil de LinkedIn. Eh, els demanem que tinguin un compte de Twitter i també de LinkedIn, perquè la reputació digital és bàsica. Tots els estudiants de la facultat els animem a que creïn una reputació digital que els faci obtenir una feina més fàcilment i que ningú no els pugui dir res quan vagi a una universitat, a eh, fer pràctiques o buscar una feina perquè qui el vulgui contractar ho mirarà per internet. Per tant, és bàsic que els alumnes tinguin un aspecte fantàstic per internet, que qualsevol projecte que facin el puguin pujar a LinkedIn. Si col·laboren bé amb els altres, llavors també recomanen els uns als altres. I després d'un projecte, per exemple, el ve l'alumne i diu em podries dir que tinc aquestes aptituds de resolució de problemes i tal i marcar-ho a LinkedIn i fa que siguin més madurs i saben tots plegats que hi ha conseqüències. saben que s'estan avaluant entre si. La millor tasca, és si els escric una recomanació escrita i això apareix en el seu currículum per internet, que és el que hi ha a LinkedIn, en definitiva. O una recomanació que jo els hi digui, realment demostra una elevada competència en un camp concret, els ajuda. O els ajuda també a fer contactes i a veure també, estar presents de cara als ulls dels possibles de les possibles empreses que els puguin contractar. També ho utilitzem a Snapchat i... Hi per exemple, aquí en les classes de mecànica on poden mostrar com progressen en una classe concreta i utilitzen un recull d'imatges, de vídeos i els hi posen anotacions en verter dels seus mòbils. Aquestes històries de Snapchat, tal com ells les anomenen, es poden donar com a avaluacions. Són dos, tres minuts al final que demostren que cadascun d'ells sap com ha anat avançant, per exemple, en aquest cas, el canvi d'un motor d'un cotxe. I també utilitzen els professors d'art i alguns altres ho han utilitzat també per recordar als alumnes quan hi haurà algun test, algun control o quan s'ha de fer alguna tasca concreta. Em sembla que ha anat força ràpid, oi? Però això està bé, no? Ara, ara està bé, hem recuperat temps. Molt bé, fantàstic, gràcies. Gràcies.